Sí, una mica l'escriptura del guió de Centaures de la nit va sortir una mica a raig. És a dir, normalment quan estàs escrivint pots passar-te un any, 2 anys, no? Però que en el cas de Centaures de la nit va ser molt directe perquè venia de... Vaig estar espigolant d'aquí i d'allà, de molts pòsits, en fi, de moltes coses que tenia pendents, no? La pel·lícula no deixa de ser també un diàleg que s'estableix en un món que s'ha extingit, que és un món dels anys 50, 60 a nivell cinematogràfic, no? Amb un tipus de projectes que es feien aleshores, no? Però també és un diàleg que s'estableix des del punt de vista del creador quan no hi veus, és a dir, des del món de la ceguesa, no? Dels invidents, no? Com ens miren els invidents, no? Perquè et miren, tenen una mirada pròpia, no? Una mirada entesa com el que fem, no? Quan fas una pel·lícula, no? Que fas un treball d'observació de tot el que t'envolta i a partir d'aquí crees una mirada pròpia. Eugen Bauchar, que és diguem-ne, que en alguns passatges de la pel·lícula s'inspiren amb el seu pensament creatiu, ell és de les primeres persones que posa al damunt de la taula el tema aquest de la creació, interpel·la a la gent de dir com mirem els altres des del punt de vista d'un cec, no? Bueno, també té tota la vessant, la pel·lícula va sorgir també de com filmar la verticalitat. El monestir de Poblet, on passa el 100% de la pel·lícula, és verticalitat, no? És una joia de l'arquitectura gòtica catalana, no? I clar, allà no se t'ocorreix fer una pel·lícula amb panoràmic, no? Amb horizontalitat, sinó és verticalitat, no? Llavors és treballar el format d'abans, que era el 4/3, amb òptiques de fotografia, unes Leica, adaptades a una càmera de cinema. Bueno, hi ha tot un cúmul d'històries que van anar coincidint, més aquest fet històric que després de la desamortització de Mendizábal, quan el monestir va estar despoblat gairebé 100 anys i saquejat, després a la Mancomunitat de Catalunya, el 1917, amb Enric Prat de la Riba, no? Comencen el tema de la restauració, després a la República segueixen els treballs de restauració, hi ha l'atzucac de la Guerra Civil i el cop d'estat dels feixistes, es perd la guerra, etc. Però Franco segueix fent la restauració, no? Encomana 5 monjos per tornar a poblar el monestir, són 5 monjos italians, que després, al cap d'uns mesos, això estem parlant del 1940, s'hi afegeixen els 3 monjos sortits del monestir d'Stitxna, i aquí és quan ve la ficció. És quan penso, dic, ostres, i si aquests monjos que van marxar d'Stitxna, de l'època de la Iugoslàvia partisana que lluitava contra els nazis i tal, però si aquests 3 monjos imaginem, i això és la ficció, imaginem que quan van a Poblet van amb uns reliquiaris i els amaguen. I a partir d'aquí comença a néixer Santa Rosa de la nit, no? Bueno, amb el Peter ens ho hem passat pipa, no? Perquè són com 2 nens i ens posen les joguines i pim-pam-pum, no? I embolica que fa fort, no? Però sí que és cert que al començament deia, bueno, Marc, però per què et vols? Si portes la càmera, estàs tot el dia operant, no? Estàs enfocant, has decidit les òptiques, que són aquestes Leica, també el model de càmera i no sé què hi pinto jo aquí? Dic, no, home, no, tu espera't i anem a Poblet, mirem i tal. Clar, quan va arribar es va quedar bocabadat, no? Clar, ha fet un treball magnífic o sigui, quan tu filmes en blanc i negre, a l'estil d'aquella època, clar, tot allò està il·luminat, sigui exteriors o interiors, i sobretot els exteriors, és a dir, no... Clar, jo vinc de tota una tradició de fer un cinema molt més despullat artesanalment i en el qual la il·luminació artificial tenia un paper gairebé irrellevant, no? És a dir, amb l'Helene Loubart, quan treballàvem junts, amb les altres pel·lícules, la directora de fotografia, clar, il·luminàvem molt poc, o sigui, era tot mínim, no? I aquí és tot el contrari, no? A part d'un joc magnífic amb miralls, agafant el sol, en fi, per tot són focus, no? I és filtrant la llum, posant-la de color vermell, bueno, un treball interessantíssim, que sense el Peter no
no haguéssim reixit, no? Sí, bueno, Sant Torres de Lin no deixa de ser un viatge, diguem-ne, de la foscor en plena llum del dia, no? Que són els centaures. Els centaures, la imatge, no, mitològica que, en fi, que a la nit es desboquen, etc, però en plena llum del dia, no? I sí que és una pel·lícula amb moltes velocitats i amb moltes capes, però això també és marca de la casa, és a dir, que hi ha el que és el MacGuffin, que és aquests personatges que van a buscar unes relíquies que podien estar amagades i tal, no ho sabem, al 1960, no? I després hi ha tota la resta, no? Que hi ha, bueno, que és el que és el cos, la carcassa de la pel·lícula, si vols dir, és aquesta gran nau que és l'església abacial, orientada a Orient, no? Però després hi ha tot el món visionari de com imaginem, com creem, i després aquesta petita línia prima que es desdibuixa amb la frontera de la ficció autobiogràfica que hem viscut, que hem fet amb la gent que hem estat, tots els fantasmes que ens envolten, no? Bueno, aquest personatge inversemblant i manicomial que és l'Àlex, no? Que és un desastre, no? Que és un personatge, diguem-ne que no és l'home ideal en aquest sentit, no? És un personatge carregat de profunditat, amb una dimensió humana molt, diguem-ne, molt enorme, no? En aquest sentit, no? Però, en fi, es persegueixen els fantasmes. O sigui, sense la complicitat dels monjos, allà no rodem res, no? És a dir, literalment ens van deixar la clau, que és la primera vegada que passa que entrem a rodar una pel·lícula sencera, tota, a Poblet, no? Ells seguien fent la vida monàstica, amb els seus horaris, a 2:45 del matí, tal, no sé què, en fi, les seves pregàries, els seus oficis, tot el que fan, no? Les hores que tenen de pensament, però hi van col·laborar molt activament. I especialment el prior, que ara és l'abat de Poblet, que és una persona a nivell artístic, en fi, de l'alçada d'un campanar, no? És amb molta sensibilitat. De fet, deien que era com el director de fotografia de la segona unitat, no? Perquè era com... Clar, és algú que s'ha passat molts anys allà, controla la llum i diu, mira, a les 11:05, que estem al mes de febrer, la llum entrarà per aquí, farà això, farà l'altre, tal. Clar, és un privilegi. Ara és l'abat. El que també comença a ser marca de la casa, ja després de 40 anys d'anar fent pel·lícules, és el tema de posar grups de persones a treballar junts, no? I amb espais, diguem-ne, molt acotats, allò que ara diuen el quilòmetre zero i el cine sostenible i tal, això ja fa més de 40 anys que ho fem, que és doncs això, una comunitat petita, està tots junts. Amb els actors, hi ha una cosa que és molt important. Treballes amb actors o amb actrius amb un gran bagatge, moltes hores de vol, amb moltes motxilles, no? Però també està molt bé agafar gent que no han estat mai davant d'una càmera. I llavors s'estableix un joc de miralls d'aprenentatge mutu, d'anada i tornada, no? En el cas dels actors invidents, el que van fer és uns càstings gravats en vídeo, però de moltes hores, que xerraven i explicaven les seves vides, no? I això era molt important. No es tractava tant de buscar un físic, sinó de buscar un tarannà, una idiosincràsia, una manera de ser. I la funció en aquest aspecte de la persona que està dirigint es tracta més imagina't un tauler, no?, d'escacs, i tu poses les peces allà, no? I llavors que comenci el joc, que es vagin encaixant, no? Uns amb els altres, no? I un cop ho tens i ho poses a tothom, diguem-ne, en aquest tauler, la gent es va posant a puesto, no? No es tracta tant de dirigir, sinó de saber triar amb qui treballaràs i amb qui conviuràs. Perquè en el fons estem convivint, no deixa de ser un rodatge, una gran aventura humana col·lectiva, no? I això és el cinema també, no? El Lluís i això es veu en el resultat final, hi ha tot un treball de l'ambigüitat, que en el fons el personatge de l'Àlex
hi veu o no hi veu? Està prenent el pèl a tothom o no prenent el pèl a tothom, no? I això és un joc, no? Clar, de cop i volta, ostres, ell és la persona evident i li poso un grup de companys, no?, que estan actuant allà, que tots són invidents, no? I llavors, clar, és un xoc. O sigui, quan tu poses això al tauler, es crea una explosió increïble i només has d'agafar la càmera i filmar. Però penso que és molt interessant aquesta ambigüitat del personatge de l'Àlex, no? Bueno, Centaures de la nit es parla en català, no? I en eslové i una mica d'italià, una frase. Bueno, no sé, això depèn dels projectes. Hi ha projectes que encaixen molt bé amb no sé, l'espectre de l'arc parlamentari cinematogràfic és enorme, no? Hi ha des de l'extrema dreta a l'extrema esquerra, si vols dir-ho així, no? Inclús el cinema extraparlamentari, si vols dir-ho així, no? També. Però clar, depèn dels projectes. És a dir, el cinema que nosaltres fem és un cine que es fa al marge, des de la tranquil·litat, i sobretot es parlen de coses que coquetegen molt, és el que hem parlat abans, no? de que es desdibuixen les fronteres de la ficció autobiogràfica, i clar, parles de coses molt personals, no? I molt... Me'n recordo que a l'any 87 vaig fer un curt que es deia El Zelador, que es parlava en suec, no, o en noruec, ara no me'n recordo, però també en vaig fer un altre que es parlava en àrab, no sé, depèn de la història, no?